Benvinguts al Teatre de Sarrià. L'espectacle és a punt de començar. Preguem, posin els seus telèfons en silenci. Els recordem que no es poden fer fotografies amb flaix, ni menjar, ni beure dins de la sala. Moltes gràcies i gaudeixin de l'espectacle. Ai, Marga, filla, gràcies per ajudar-me. Ai, de res, però ja m'agradaria saber d'on ha estat tot això. Ei, queixaves que no tenia ni un duro. Pues ja t'ho he dit, m'ha tocat la rifa del súper. Sí, ara, quina rifa. No t'ho creus? No, no m'ho crec i me'n vaig. No te'n vagis. Vine, que t'explicaré la veritat. Vinga. Conta molto. Quan he arribat al supermercat, estava fred en un home de dones que protestaven per l'augment de preus. Que jo no puc fer-hi res. És la direcció que estableix els preus i ha decidit apujar-lo. Amb permís de qui? Amb el permís de ningú, perquè és legal. Lliure comerç, lliure competència. Lliure competència, amb el permís de qui? De nosaltres. La borsa la vida, no? Bandolers, malparit. Ara no pagarem. I els preus els marcarem nosaltres. No cal que paguem mai més. No, senyor, no Esteu boixes, cridaré la policia. Per favor, sisplau, deixin-me passar el meu despatx. Ai, tros d'asa! Oh, què ha fet vostè? Què ha fet? No veu que aquesta dona podia estar embarassada i perdre la criatura que porta dintre? Oh, si això passés, sabria qui som nosaltres, eh? Ai, pobre! Assassí, et tancarem a la presó. Ets un infanticida. Infanticida! Infanticida! I com ha acabat tot això? Doncs mira, al final el director ens ha deixat pagar com hem volgut. Està bé, calmin-se. Noies, la poli... Mira, si ve que vingui, no pagarem res. Noies, cada un que pagui com pugui. Aquí no paga ni Déu. No paguem. No paguem. No paguem. No paguem. Quina meravella. Oh, i tant. Ha estat molt bonic, perquè estàvem totes juntes fent una cosa justa i valenta contra els patrons. Quin toc els hem donat. Imagina't tu que hi ha alguns supermercats que han començat a baixar els preus. Oh, ho fet molt ben fet. Però que li penses dir al teu home que t'ha tocat la rifa? No s'ho creuria, oi? No, no ho crec. No, és una mica massa fort. No ho sé. I amb ell, que és tan legal? Sí. No sé. Segur que no s'ho creuria. No. Què has comprat? Mira, Què? un fardo. I el lloguer, jo fa 5 mesos que no el gasto. Jo 4. I a sobre que avui m'he gastat tots els diners i ara no podré pagar ni el lloguer ni el gas. I jo no puc ni anar a comprar. Ja em diràs tu, com ho fem? Doncs mira, això s'ha acabat. Mira, porta't alguna cosa d'aquestes aquí. No, jo no vull res. Ara no siguis poca solta, si és regalat. No, que això no ja m'he robat. No vull que el meu home m'ho mataria. Mira, el meu no em mataria perquè va contra la llei. Sí, perquè mira, estic farta de les seves històries. Que si no val més morir de fam que anar contra la llei. Que si ell vol anar amb el cap ben alt. Que si ell ho paga tot. Que si val més pobrets però honradets. Mira, tot el dia martiritzant. sense menjar. Mira, pizza plus, com m'he de tenir aquí. Mira això. I què és això? Carn per gossos i gats. I això és menjar per animals? I per què has agafat això? Doncs mira, no ho sé perquè ho he comprat. Però és que quan he arribat al supermercat hi havia tal cacau que he agafat el primer que m'ha caigut a les mans. I mira, guaita això. Això per gorrions? Llavors selectes per cannabis. Així, I això? Has vist això? Mira,
caps de conill congelats. Ai, quin fàstic. Mira, observa, observa. No voldràs que m'endugui això? Dos caps de conill congelats per l'alimentació dels seus cadells. 4 euros. No voldràs que m'endugui tot això? Ah, no, dona, no. No, si a mi m'encanten els caps de conill. Si són una cosa molt selecta. No. Mira, aporta't això, mira, té farina, arròs, tot això. Què et sembla? Molt bé. Molt bé. Però jo no m'embuto tot això, perquè si a la policia li pega per anar a cercar casa per casa. Ai, dona, no diguis barbaritats, home. Que no veus que ho hauríem de recórrer tot el barri i no s'acabaria mai més? Ai, a veure? Mira. No, què passa? Ui, que ve molt bona. Corre, mira. M'ha tot això. Va, vinga. Ai, corre. Ai, Déu meu. Encara m'ho Ai, encara m'ho de espera, que no m'escolta, això. Va, dóna'm això. És la cosa possible. Vinga, que no t'ho veig, ja està. Va, vinga, corre. Ai, bé. Ai. Ei, com anem? Hola, què tal? Va bé, tu? Adéu. Va bé, tu? Joan, però què fas aquí, pal plantat com un estaquirot? Però on t'havies ficat? Aquestes dan moltes hores, enteres? Què li passa a la Marga? Què li passa? De què? Ai, no sé, noia, que la veig com molt inflada per davant, si té una panxa enorme. I què, és la primera vegada que veus una dona casada amb panxa? Però què vols dir? Que està embarassada. Home, si ho fa, què vols que li passi? Però des de quan? Si la vaig veure diumenge passat i no em va semblar pas... No. I què sabràs tu de dones, a veure? Què? Noia, que jo soc ruca. I a més en Lluís m'ho hauria dit. Mira, hi ha coses que no s'expliquen. I això per què? Què passa? Per què no es pot saber? És que ha de tenir un nen fa vergonya o què? No, mira, és que Lluís li diu que és massa aviat per tenir fills i que si es queda embarassada, amb la crisi, la despatxaran de la feina. Per això, li fa prendre la píndola. Molt bé. I si pren la píndola, com és que s'ha quedat embarassada? Perquè a vegades no fa efecte. Això passa, Doncs si això passa, per què no li pot explicar al seu home? Home, perquè no li ha fet efecte, perquè no se l'ha pres. I si una dona no es pren la píndola, és molt possible que es quedi embarassada. Però, què dius? Què dius, Marga? Doncs això, que la Marga és molt catòlica. I com que el papa diu que prendre la píndola és pecat mortal, A veure, tu no estàs bé del cap, La píndola no li fa efecte perquè no se la pren. El papa per aquí al mig. Ella amb una panxa de 9 mesos. I el seu home a la figuera? és que no li podia descobrir, perquè ella se'n manava. Mira, no t'ho volia dir, però ja t'ho he dit. Què vol dir que ella se'n manava? Doncs mira, que agafava unes venes i se les posava aquí, però precisament així, ben apretades, perquè no se li veiés. I precisament avui li he dit, però Marga, tu estàs boja? Què fas? Que vols perdre la criatura? Però que no veus que l'asfixiaràs? Que no veus? Vinga, desenvena't, que és la feina que importa, si el més important és la criatura. He fet bé. Molt bé, Antoni, ho has fet molt bé. Sí, i llavors la Marga s'ha desenvenat. I vinga, au, la panxa a l'aire. Però jo, mira, Joan, li he dit, mira, si el teu home es posa pesadet, vine cap a casa, que el meu Joan ja li dirà 4 veritats ben dites. Fet bé. Sí, que sí, dona, sí, molt bé. Sí que ho has fet superbé. Que no sé per què m'expliques tot això. És de veritat, de veritat. Sí, i llavors... Què passa? Què passa? Llavors, a veure...
Sí, què passa? Disculpa que no la fa. És que vaig a explicar-te T'ha passat què m'ha alguna cosa passat. avui? Sí, vaig a explicar-te el que t'ha passat aquest matí. Què ha passat? Ai, doncs mira, que quan a l'hora de dinar, uns quants celebrats han baixat al menjador i han començat a armar-se amb el dinar. Que si era una merda, que si era un fàstic... I segur que era boníssim. Segur. I esclar que no, era un fàstic, però calia que tots es posessin així. I eren tots? Però no, és que després se n'han afegit uns quants més i han marxat sense pagar. No. Sí. Ells també. Ells han marxat sense pagar. També, Què vol dir també? No, que em pensava que només eren els del principi. Ah, no. I pitjor. Després, quan tornava cap aquí a casa, he vist un munt de dones sortien del supermercat carregades de bosses, totes cridant, que es veu que ells han marxat sense pagar. No. Sí, i fins i tot han arribat a maltractar l'encarregat. Quin? El del menjador o el del súper? Tots dos. Quin horror. No m'ho puc creure. Ni jo. Després, clar, és que ens acusen de que som uns lladres i que robem els patrons i tot això. Sí, però si això no és culpa dels obrers, és culpa de les seves dones. Ja, molt bé, però ells després a casa callen. O pitjor són capaços de dir-los que han fet ben fet, en lloc de tirar-los les bosses pel cap. Mira, carinyo, Antoni, si jo m'assabento que tu has fet una cosa així... Ja ho sé, Joan, que tu no ho toleraries, això. No, pitjor. Jo me'n vaig de casa, fas la maleta i et demano el divorci. Mira, jo, Joan, abans de portar-te a menjar robat, et deixo morir de fam. Molt bé, Toni, així m'agrada. Molt bé. I per cert, parlant de menjar, què tenim per sopar? Tinc una gana d'un moment. Doncs mira, això. Què és això? Que no saps llegir? Carn per a gossos exigents. Ho posa aquí, fixa-t'hi. Però què dius? És boníssima. Si això és per gossos. Mira, escolta, no hi havia res més. I aquesta carn és barata, té vitamines, és nutritiva i a més és per gourmets. Mira, gourmets, no? Escolta'm, menja-la tu si tant t'agrada. Jo m'estimo més un got de llet amb sucre. Ah, sí, però sense llet i sense sucre, perquè no n'hi ha. Com que no hi ha llet? Mira, és que la llet estava molt cara i aleshores uns extremistes han assaltat el camió repartidor. I ens han regalat la llet pels carrers. I no voldries que et portés llet robat? No, això sí que no. Això mai de la vida. Però què més tenim? Què més hi ha? Et puc fer una sopeta. Ah, molt bé, una sopeta. Una sopeta de què? De llavors per canaris. Com? Són bones per la diabetis. Però no, si jo no en soc de diabètic. Bueno, doncs jo quina culpa et tinc que no siguis diabètic. Però és que l'arròs estava molt car i per això he comprat les llavors perquè costava la meitat. Costava la llavors, escolta, maca. Primer em tractes com un gos i ara em tractes com un canari. Mira, però si està boníssim, ignorant, si està boníssim. Mira, l'Empar, la veïna d'aquí al costat, li dona el seu home. I diu que és boníssim. Que l'important és el sabor. Per això he comprat caps de conill congelats. Perquè la sopa de llavors es fa amb caps de conills congelats. És que no saps res de res. Ja, està tot molt clar que jo me'n vaig. A on vas? Pues que vagi i me'n vaig a qualsevol bar. Ah, i amb quins diners, si es pot saber? Ah, sí, és veritat. A veure, dóna'm els diners, sisplau. Quins diners? No voldràs dir que te'ls has gastat tots. No, però demà haig de pagar la llum, el gas, el lloguer. No voldràs que ens facin fora de casa i sense subministrament. No, això sí que no. Doncs res de vas. Però no et preocupis perquè jo ara ho soluciono. Però ara on vas tu? Doncs mira, me'n vaig a casa de la Marga, que avui he anat a comprar, a veure si em dona alguna cosa. I tu? Tu queda't a llegir el diari. Té.
A veure si descobreixes quin ministre acaba la crisi i ens fa tots rics. Apa, adéu. Molt graciosa. Supergraciosa. Amb la gana que tinc, tu. I això... Potser és bo, això. Com es deu obrir? Ah, mira tu, té una pestanya. Mira, es veu que per gossos exigents es fan de pestanyes, ara, tu. A veure... Buah, que potser és bo. Ho tastaré, però no sé. Però, què és aquest enrenou? Què passa? Bon dia. La policia! I quantes furgonetes! Mare de Déu! Però si sembla que entren casa per casa. Ah, el rato que s'entren aquí, ho tenen magre, perquè la meva dona és incapaç de robar res. Sí, fixa't, si s'estima més donar-me caps de conill congelats, mare, i a més, avui, pobreta, si no ha tingut ni temps d'anar a comprar, perquè havia d'anar a desembanar una amiga, que el seu home no vol que es quedi embarassada, i el papa li ha dit que no sé què de la píndola, i llavors no li ha fet efecte, i ara té una panxa enorme, jo no sé pas, però... A veure això, com... I encara està... Però això és un verdader assalt, mare de Déu... Però si ve d'anar aquí... Em sentiran, a mi. Qui és? La policia. La policia? Bona nit. Passi. Què vol? Inspecció en totes les cases. Aquí té l'ordre. Però aviam, què busquen? Escolti, no es faci el desmanxat. Busquem les coses que han robat al supermercat del barri. I venen a buscar-les a casa meva? Escolti'm, això és acusar-me de lladre? I a mi què em compta? Jo no en tinc la culpa. Jo sóc un manat i em limito a complir les ordres. Molt bé. Au, doncs miri, faci. Ara, que consti que això és una provocació. Perquè a sobre de que ens fan molt de gana, a sobre venen aquí i se'ns en riuen, home. Què diu? Què diu? Miri, que vostès se'ns en riuen. Miri què tinc per sopar. Carn exquisita per a gossos exigents. Què li sembla? Miri, olori. I vostè s'ho menja? Home, esclar, perquè tot costa un ull de la cara. O millor dit, miri, costa un cap de conill. Vicky, tasti-ho, és boníssim per la diabetis, això. No, gràcies, no menjo res quan estic de servei. Però potser vol provar una sopeta de llavors de canaris, què li sembla? No, la veritat és que no vull. La veritat és que em fan llàstima aquestes dones que han assaltat al supermercat. Jo les entenc. Però què diu ara? Home, Vostè creu que a mi m'agrada anar casa per casa molestant el veïnat? però escolti'm. Vostè és policia o és que està fent comèdia? Comèdia? Això el que és? És una tragèdia. Però, a veure, un policia com vostè, com és possible? Quines coses de dir? No li fa vergonya? Vostè creu que els policies no pensem? Que no tenim sentiments? Jo penso molt les coses i no m'agrada que es pensin que som un ramat d'ovelles analfabetes que es movem a toc de xiulet com si fossin gossos. Escolti... Gossos que defensen els patrons. Ells sí que roben. Entenc perfectament que el poble es defensi. Però, aviam, si vostè pensa això, com és que s'ha fet policia? Però no veu com està el pati. I em dirà com és que vostè ha triat un menú de gossos i canaris. Oh, perquè no hi ha res més. Per mi tampoc hi havia una altra cosa. O quedar-me al poble i fer-me policia, o fer-me policia. Però, aviam, escolti'm. Vostè és necessari? Sense la policia tot això seria un caos i un desordre, tot? Vostè creu? I si les lleis només beneficien els rics? Home, però escolti'm, això hi ha el Parlament i la democràcia i a més, les lleis es poden reformar. Reformar, com a màxim modernitzar.
Escolti, les úniques reformes profundes les haurà de fer la gent pel seu compte, perquè si no aquí no canviarà res de res. Escolti, a veure, vostè hauria pogut emigrar o anar a escombrar els carrers? Què li sembla? Té raó, només parlo i parlo. Em falta valor i consciència. Sí, a mi em sembla que parla massa. Ja sé que és difícil escollir, però vostè, ja l'he dit, vostè hauria pogut emigrar. I a més, després de tot aquest discurs, que m'ha fet, aquest discurs d'extremista, després, alà, es posa la gorra i alà, ha destapar els draps bruts dels pobres, oi? Sap què li dic? Que potser arribarà un dia que els policies es negarem a fer la feina bruta, o fins ens passarem a l'altra banda. Però va, home. Adéu, que li faci profit! Un moment. Vostè no pensa marxar sense fer-me la inspecció, oi? Vostè m'ofendria. Au, miri sota el llit o dins de l'armari, faci. Què vol? Que em trobi un pot de cola per empaperar el pisset? No, gràcies, adéu! Policia d'extrema esquerra, tu. Jo m'havia trobat amb, jo què sé, feixistes, sàdics, fanfarrons, però és que jo no ho havia pas vist mai, això. Un desastre, policia. Ah, Ha vingut? sí, què? Ai, que no ho heu vist? Van registrant casa per casa. Sí, ja ho sé, ja ho he vist. Sí? Sí. I han d'anar a registrar en el meu veí, el de sota, i se n'han emportat totes les bosses del menjar, els han confiscat. Molt bé, que els escarmentin. Home, però és que també se n'han dut les bosses que havien pagat. Ah, clar, això passa quan a un espavilat, es passa de la ratlla, que paguen justes per pecadors. I a més, aquí han vingut també. Ha vingut aquí? Sí, clar, i jo els he dit, faci, miri aquí l'armari o sota el llit. I t'han trobat? Pues i què vols que troben aquí? I a vegades ho posen ells per comprometre. No seria el primer cop, Mira, el fill de la Rosa, sense anar més lluny, varen anar a buscar-lo i, pam, li varen posar a sota el llit pamflets i una pistola. Ah, o sigui, això no hi havia pensat. Sí. De manera que venen aquí i et posen l'arròs i el sucre sota el llit. Això a sota el llit és una manera per... És igual, jo ho miraré igual. No. No toquis el meu pobre llit que l'acabo de rentar. Per què? Què em passa? Què? Com estàs? Estàs bé? Però què tens, mare? Mira que la pobra estava sola a casa i quan ha vist tota aquella quantitat de policies li ha agafat una impressió. Imagina't que un d'ells, un desvergonyit, li volia palpar la panxa. Oh, però que cabró! Per què? Doncs per saber si en lloc de criatura portava arròs i farina. Ves. La mare que va dir tu. Un desastre. Sí. Sí. I jo li he dit que vingués cap aquí a casa. Fet bé, Joan. Molt bé. Escolta, ajuda a treure... No. Però si dona! Que no, que la deixis tranquil·la. Que faci com a casa, No, que deixa-la tranquil·la. Que potser té fred? Què fred, si fa una hora espantosa, dona. Tu tens calor. Ella té fred. Mira, em sembla que té febre i tot. Però que està malalta. Sisplau, va de part. Ja? Com que ja? Ja va de Però què part. sabràs tu d'embarassos? Home, però és que a mi em sembla una mica prematur, això. Tornem-hi. A veure si saps tu si és prematur o no. Què vols saber més que ella? Prematur. Escolta, que si ha de tenir la criatura, si va de part, hem de trucar una ambulància. No! Mira, tens unes idees? Mira, jo no penso anar d'hospital en hospital a veure on trobem un llit lliure. Que tu no saps que els de la Seguretat Social hem de demanar el llit 2 mesos abans com a mínim. Com a mínim. Però per què no l'heu reservat abans? Sí, això mateix, tot de fer l'altre, tot. I per què no l'ha reservat el seu home? Home, perquè el seu home no ho sabia. Ai, vaja, quina excusa. Mira,
Ai, per favor, no n'hi ha per tant. Però escolta. Des de quan està prenyada la Marga? I a tu què t'importa? Home, és que només fa 5 mesos que s'han casat. I què? No poden haver fet res abans? No, això, el Lluís m'ho hauria contat, això. Ai, pomereta, que el Lluís m'ha contat les misèries pels cantons. Homes, no m'ho puc creure. Escolta, que jo sóc el seu millor amic i sempre em demana consell, perquè jo sóc més gran i tinc més experiència. S'han de sentir unes coses. Qui és ara? Qui és? No sé, no sé. Ai, mare meva. L'autoritat. No ho sabia jo. Hòstia, un altre cop, tu, l'autoritat. Aviam. Bona nit, passi. Un altre cop, bona nit. Ai, Déu meu. Què vol, Bar, vostè, que ja han vingut abans aquí? Qui? Pues l'inspector dels Mossos d'Esquadra. Això és un altre cos. Ah, ja ho veig, sí. I vostè què vol? Jo he vingut a fer una inspecció ocular. Però així ja l'han fet abans, els seus companys aquests dels Mossos. És igual, jo la tornaré a fer. Clar, ja ho entenc, no se'n fia, no, Clar, i després vindran, jo què sé, els marines i el CSI i, jo què sé, els Ja n'hi ha tancs, prou els de fer helicòpters. secreció. Joan, Deixi'm treballar. fes alguna cosa. Calla, que aquest home només fa la seva feina, tu, que ja ho sabem que són els gossos guardians dels patrons. Escolti, què vol dir això de que som els gossos guardians del patró? Doncs que dic que vostès només són els esbirros dels patrons. Molt bé. Ai, pomereta. Escolti, Déu meu. què he fet jo? Vostè ha fet insults i ofenses a un guàrdia oficial. Però quins insults? Si això no ho he dit jo, ho ha dit el seu company dels Mossos d'Esquadra, escolta'm. A veure, si els Mossos d'Esquadra se senten gossos guardians, és cosa seva. Però alerta a les comparacions. Queda advertit. Vaja que sí que estan separats, aquests gossos, separats, Vinga. Què li passa a aquesta senyora? Que va de part, la pobra. És un part prematur de 5 mesos. I fa una estona li ha agafat una crisi, perquè un policia li volia tocar la panxa. Tocar-li la panxa? Sí, perquè volia assegurar-se que això era un bebè de veritat i no un grapat de macarró. Han demanat una ambulància per No. la senyora? No cap. Però a veure, no podem deixar parir aquesta dona aquí. Si el bebè és prematur, el pot perdre. I que si és prematur, jo també ho soc prematura. Té tota la raó, vostè té tota la raó. Escolta, ja t'he dit que no teníem llit reservat. I sense llit reservat jo no penso anar d'hospital en hospital, aviam on deixen cap. Jo per què te'n vosaltres? No, sí que hem de fer. Vostès no són. És l'ambulància, és aquí. És l'ambulància que he demanat per la senyora. És un servei molt ràpid. Ajudin a baixar. No es molesti, no. Que no hi vol anar, perquè és un part prematur i ella no hi vol anar. No vol assumir ni responsabilitat ni res. Pues Jo per vull això- el meu home. Però si això mateix, per què prematur? No, que no la sent. Vull el meu home. Sense el consentiment del seu home, que no està aquí perquè treballa de nit, Ui, sí que bé. nosaltres no assumim la responsabilitat. No ho assumim, no. No, però assumiran la responsabilitat de deixar-la morir aquí, oi? Miri, escolti, vol dir-me quines probabilitats té un nadó només de 5 mesos de sobreviure, encara que sigui a l'hospital? Ja veig que vostès no saben res de res. Vostès no estan al tanto d'avanços de la medicina moderna. Han sentit parlar del pare in vitro? Però, a veure, que és massa petitet. A veure, vostès
no tienen ni idea de nada. No conocen los progresos de la ciencia. Vostès, en quin país creuen que vivim? Precisament, fa uns mesos, vaig veure com feien un trasplantament. Un trasplantament de què? Doncs de prematur. Com de trasplantament? Agafaven el nen de la dona, del ventre de la dona que no el pot tenir. I llavors ho posaven al ventre d'una altra dona. Com el ventre? Sí, és com una cesària. Després cosien i al cap de 4 mesos el nen com si res. Sí, de sí, sí, categoria. sí, que jo ho he llegit, sí, jo ho sé. És increïble, és un nadó que neix 2 vegades. Un bebè que té 2 mares. Sí, senyora. Sí. Jo no dono el meu consentiment. Ho veu? No, No, el seu no. consentiment no la podem pas moure a la força. No. Però podem baixar la pèl, no? Una mica. No. Si ella no dona el seu consentiment perquè el seu marit no ho sap i de més, jo daré el meu consentiment. Assumiré tota la responsabilitat. No vull problemes per falta d'assistència. Però escolti, això és un abús de poder, Això és un abús de poder. Si no podem viure com cal, deixi'ns almenys morir com vulguem. No, senyora, no. No poden morir com vulguin. No, ni molt menys. Ah, sí. A sobre hem de dinyar-lo on digui la llei. Alerta, et queda advertit, I què? Si faig... Com que què? I què si faig comentaris? A veure, Mira, Joan, deixa-ho estar, que la cosa es posa lletja. Vinga, va, ajudeu-me a aixecar la marca, va. Vinga. no. Que me cau. Me cau tot. Que me cau. Vol que demani una ambulància? No, que ja he dit Una que- laditera? No. Va. Que Albert no ho ha sentit, que li cau. Facin el favor de sortir, sisplau. Surtin, sisplau, que haig d'ajudar la meva amiga. Què li cau? Perquè l'haig Perquè d'ajudar a te'l cau vestir, tot perquè no porta res a sota. Tenia bé. Mira que ets figa, figa. Em cau, que em cau. Com si les criatures caiguessin del cel. Que me cau. Calla i posa't bé les bosses, dona. I camina com una embarassada que no n'has vist mai cap. Mira, una mà aquí, l'altra aquí. Així, Va, I ja me diràs tu què passarà quan arribem a l'hospital i vegin que estic embarassada de fideus i macarrons. Res, no passarà res, que no hi anirem a l'hospital. No, la presó cap dret anirem. Ai, sí, tu sempre tan optimista, filla. Que no veus que els de l'ambulància seran dels nostres i ens ajudaran? I si no ho són i mos denuncien? Ai, mira que ets pesada, Calla i posa't bé la panxa, va. Vinga. Posa-la bé, filla, que així... És que no sembla una panxa, que ens descobriran. Fia, jo no puc fer metge. Sí, home. Va, aguanta-te-la bé, aguanta. Uau. Vinga. I ara? Sí, ja Sí? està. Ja poden tornar a passar. Ja, que ja estem. Que tot me cau. Què està de Passa. Que me cau. Què passa, fill? Deixa-ho. No, Però que si li cau, aviam si tindrà la criatura aquí, afanyeu-vos. No, tranquils, a poc, no cal córrer. Me cau. És que jo, mira, que no pot ser, ràpid, Aquesta dona va mullada, Ah, és que ha trencat aigües. Ha trencat aigües. Doncs vinga, ràpid, agafo la caçadora i me'n vaig amb No, vosaltres. no. Tu et quedes aquí, que això és cosa de dones. No. Tu agafa el motxo i neteja tot això. Apa. Mare meva, quin enrenou, tu. Ara el mutxo. És que... Pobre Lluís. Pobre Lluís. Ai, doncs, quan se n'enteri demà, quan... Què és pare? Així de la nit al dia, tu? Ostres, tu. Li vindrà un atac, pobre tio. Ai, collons. Déu meu. I quan sàpiga que li han posat la criatura al ventre d'una altra dona, li vindrà un altre atac i li hauré d'explicar jo. Mare meva, pobret, bon Déu. Ho hauré de fer ben a poc, molt a poc, perquè... Ostres, tu, quanta aigua. Mare de Déu. Quin horror. És que
Quina olor que fa això? Però si sembla vinagre. És ben més salmorra, tu. Quin color més estrany. Jo també no sabia que veníem al món amb salmorra. Quines coses més rares, tu. On diem? Sí, aquí hi ha una oliva. Una oliva. I aquí? Mira! Surten les olives per aquí. Anava donant cops de motxo. Una oliva. Això sí que no ho entenc pas. Que venim al món amb salmorra i amb olives, tu. És raro. Quina cosa tan rara, quina barbaritat. Oita, una altra. Mira que, si no fos perquè tenen aquest origen incert, jo me les menjaria, perquè tinc una gana. Tinc una gana, més gana que un gos abandonat, tu. Mira, em sembla que m'acabaré fent la sopeta de llavors de canaris, perquè tinc una gana, ara ho tastaré. Pobre Lluís, em sap tan greu. A veure aquesta sopeta que em faré, provarem. És aquí, això. Provarem la sopeta i les llavors de canaris. No sé per què aquí. I posaré una pastilleta d'aquelles que té la meva dona per aquí, que donar-hi gust. Home, tu, ni una maleïda pastilleta, ni ceba, ni res hi ha en aquesta casa. Així que encara jo acabaré posant les carns de conill, Ja ho veuràs tu. Qui és ara? Qui és? Soc jo, el Lluís. Ah, què fas aquí, Lluís? Escolta, ara t'ho explico. Saps on és la Marga? He anat a casa meva i està tot obert, com aquí, però no hi ha ningú. És que estaven aquí. Estava aquí amb la meva dona, les dues, però ara han marxat. A on? Per què? Boi, jo no ho sé. Coses de dones. Quines coses de dones? Ah, doncs que jo no ho sé. Ja t'ho he dit, coses de dones que no ens interessen. A mi sí que m'interessen. Ah, molt bé, noi. I si t'interessen tant, per què no has reservat un llit? Llit? Quin llit? Clar, molt bé, estupendíssim. Ara, nosaltres les deixem prenyades i després la criatura per elles i ja s'arreglarà, noi, i el nen a la guarderia. Però què dius, Joan, què dius? Doncs dic, Lluís, que nosaltres som tan explotadors com els patrons, tu. Però per què emboliques a la Marga amb tota aquesta història? Escolta, ha marxat de casa i no ha deixat ni una mala nota. I per què t'hauria de deixar una nota si tu no hauries de ser aquí, si treballes de nit? I per cert, com és que estàs aquí tant d'hora? És que hem bloquejat el tren. Qui? Tots han apujat els bitllets un 30%. Així que hem tocat l'alarma, hem baixat a les vies i hem bloquejat les línies. Ah, i et sembla que heu actuat bé, oi? L'empresa hauria de pagar tot això. Escolta, que no fem pas turisme nosaltres, Són hores que nosaltres perdem per al patró. Tu has parlat amb algun extremista, oi? No, he arribat jo sola en aquesta conclusió. És que ja està bé. Hem de fer alguna cosa nosaltres mateixos. Escolta, noi, tu no coneixes per casualitat un mosso d'esquadra, ah que sí? No sé qui és. No sé, no sap qui és. Però, a veure, Lluís. Què? Està bo això? Que ho has De què és? tastat? Però, de veritat, que està bo? És que tenia una gana. Perdona, Pensava que seria pitjor, això. Mira, De què és? escolta, De què és? mira. Cara per gossos exigents. És com una mena de patell per gossos, perquè és molt bo, Tu estàs tocat de l'ala. No, i ara això és cuina de disseny, noi, és cuina de disseny. És que ara t'he ensenyat això, però espera't, que m'estava fent una sopa boníssima. Vols tastar-la, la sopa? A veure. Què et sembla? No està malament. Amb què l'has feta? Doncs mira, això és l'últim de l'últim. Amb llavors selectes per canaris. Però si no
li has tret l'escorfa. Oh, clar que no, això és el secret de la cosa. Les llavors, sense pelar, i els caps de conill ben pelats, perquè ja t'asseguro jo que els caps de conill peluts no són gens gustosos. Però què fas, Lluís? Que t'has menjat l'oliva? Ai, que no puc. Esclar que no, Lluís, com ets, Lluís, si aquesta és l'oliva del teu fill, pobre nen. Però què vols dir amb l'oliva del meu fill? Quin fill? Aviam, tu no saps tot allò de la salmorra i les olives i... Aviam, anem per paps, anem a poc. Comencem pel papa. Joan, a tu et passa alguna cosa, oi? A dir les coses que dius tu, què? Home, Jo no parlo pas del papa. ja, però la teva dona sí, tu ja m'entens, oi? I per què emboliques a la meva dona amb el papa, ara? Tu saps què li diu el papa en somnis a la teva dona? O sigui que ara resulta que el papa parla amb la Marga de nits, no? A veure, i què li diu? Doncs, noi, que no es prengui la píndola. Però si no se la pren. I qui t'ho ha dit? Com ho saps, això? Ho sé i prou. La Marga té una malformació, no pot tenir fills. Va, tu sí que tens una malformació al cap, home. Què malformació? Però si la teva dona està saníssima, i tant que pot tenir fills. I tant, la prova és que en té un. Una mica prematur, oi? De 5 mesos, però potser està aquí ja. A veure, de 5 mesos? Però si no té panxa ni res. Clar, perquè s'embenava, però avui l'Antònia l'ha desembenada i qui ha aparegut? Una panxa de 9 mesos, o potser de 12, mira'm. Tu em vols prendre el pèl, oi? Què va? Si estaven aquí, que ja t'ho dic. I l'Antònia l'ha acompanyada a l'hospital amb l'ambulància, perquè quasi ha tingut la criatura aquí. Que quasi ha tingut la criatura aquí? Sí, que ha trencat aigües, que jo les he xugades amb el motxo. Les aigües? Bueno, aigües ben bé no. Com una mena de salmorra amb les olives aquelles... Ai, mira, Joan, ja n'hi ha prou, eh? On és la Marga? Ai, Lluís, que ja t'ho he dit. Han anat a l'hospital. Quin hospital? Sí, jo què sé. Si haguessis agafat un llit abans, ara ho sabríem. Ai, mira, Joan, ja n'hi ha prou, eh? Em dius anar a la Marga o te'l foto, eh? Mira, que jo què sé, que ja t'ho he dit, que jo no ho sé, que... Mira, potser han anat al centre ginecològic. Al centre ginecològic? Sí, home, allà fan els prematurs. Ostres, però també és de prematurs? Sí, a veure, noi, però Lluís, en quin món vius, tu? Tu no saps els avanços de la ciència. Ni les tecnologies de la medicina moderna. Això és com una mena de cesària. Agafen el nen i el posen al ventre d'una altra dona. Mira, a mi què m'importa la teva cesària i les altres dones. Vinga, jo vull anar al centre ginecològic aquest de la punyeta. Dóna'm un mòbil. Ah, no, jo no tinc mòbil, no. Però per què? Doncs, noi, perquè no el puc pagar. Mira, saps què? Anem al bar. Anem al bar, que ja segur que ens en deixen un. Ai, espero que l'Antònia no s'ofereixi voluntària per fer-se el trasplantament, perquè aquesta dona és ben bé capaç de fer-ho. Apa, ja som a casa. Ai, sí. I quin merder que m'armà. Dona, no siguis nega. Home, què hem fet nosaltres? No hem fet res. Mira com els de l'ambulància ens han ajudat de seguida. Home, Escolta, jo has de estic morta. confiar més en la gent, ja t'ho dic jo. Estic morta i morta de fam. Doncs mira, treu-te els fideus, que et faré una sopeta. Jo. Vinga, treu. Soy el primer de trobar això. Ai. Oh, anda, quin clar. Un dia, Què? mira, les llavors.
Mira que és xiplet, el meu Joan. Al final s'ha acabat fent la sopa de llavors amb caps de conill. De cap de llurs este home, Sí. tot s'ho creu tot. No, mira. Després diu que no li agraden els meus menjars. Jo, a partir d'ara, li penso fer caps de conill a totes hores. Caps de conill farcits de llavors de canals. Oh, mira, que tren. Mira, millor que no me faci res, perquè se'm regiga l'estómac. Ja només Dona, mirant fill això. animat, que no n'hi ha per tant. Home, A veure, què fas ara? me trec això, no voldrà que ho dugui tot l'embaràs. Aquí no trenc res, Jo a casa meva no vull res robat. Vale? Mira el que vols fer ara. Vinga. Què vol que fes? Què vol que No, mira, saps? No ho deixis aquí. Ho portarem a casa del meu sogre, que té un hortet i un petit cobert. Jo estic cansada d'anar per amunt i per avall. Anem. I per què no ho deixem tot a dins bosses i deixem fer les panxes? Escolta, a veure, no em diràs que no vols deixar-ho tot. Sí. Mira, escolta, mira que ets pesada, Jo t'ho deixo tot Com aquí. vulguis, Com vulguis. Jo t'ho deixo tot aquí. Però ja me diràs tu que el meu home quan me vegi sense panxa i sense nint. Mira, torna a seure, que això ja m'ho tinc pensat. Li direm, escolta, que has tingut un embaràs histèric. Histèric? Sí. És una dona que es pensa que està embarassada i s'ho creu tant que se li infla la panxa i tot. I per què tens un embaràs histèric? Doncs perquè, mira, el papa t'ha parlat amb somnis, t'havia parlat amb somnis i t'havia dit que una dona cristiana ha de tenir criatures. I ara vaig a vine, que em vaig a fer una panxa jo també. També te fas una panxa? Sí. Per què no ho puc tot un Vigila la sopa que torno de seguida. Per què no ho portem tot en bosses? És que estic cansada de fer panxes. Escolta, No podem anar amb bosses. Per què? No podem anar amb bosses perquè la policia ens detindria. Mira, veus aquells d'allà? Els veus? Els de la cantonada? Sí. Són polis. Ai, mira, Estan esperant, com tigres, esperant que se la presa. i na Maria, que també està embarassada. És que en aquest barri no pots tenir una idea genial que de seguida te la copien. Sí, aviat veurem tots els homes que s'han tornat geperuts. Totes les dones embarassades i jo molt geperuts. Mama, a veure quina cara posa la poli. sí, millor t'acompany. Au, vinga, torna a fer bolses. Anem. Una mica esteu previnent. Que veurem què passa. Vinga. Una cosa de tot. Abans ens cuidem. No m'ha fet Mira, saps què et dic? Què? Que m'agrada tenir panxa. Perquè em recorda quan esperava el meu petit. El teu petit. Ja sé que ara té 18 anys, però per mi sempre serà el meu petitó. Va, vinga, passa endavant. Passa endavant, un cap davant salta. Passa, passa. No t'enredis. I ara es posa a ploure. Només ens faltava això. Noi, estic alta. Si tinc els peus inflats i tot, si no haguessis volgut anar per tots els hospitals. Bueno, almenys ens han dit que la Marga no està ingressada. Jo me'n vaig a la feina, que encara em descomptaran una hora, tu. Mira allà, sembla un accident allò. Sí, sembla que ha volcat un camió. Enrere, aparteu-vos, que és perillós. Podria ser que dugués algun material inflamable i explotés tot de cop. Hola, inspector, què tal? Sempre ens trobem en situacions agradables, oi? És vostè? Com va això? Baixa. Quina vida la nostra. Però què fan aquells bojos? No s'acosteu al camió! Que sou masoquistes, deixi-ho fer. Escolta, que el coneixes? Sí, és un amic meu, tu. És un extremista dels pitjors. Per mi, que és un infiltrat. Dins la policia. Doncs clar que sí. Inspector, miri què diu aquí. Sosa càustica. Això no explota, tranquil. Ja ho sé, per això ho diu a fora i no sabem pas què hi ha dins. Ai,
Miri que és desconfiadot, vostè, Jo, si fos vostè, faria retirar tots aquests sacs, perquè està plovent i la sosa càustica amb l'aigua comença a bullir i crema. Té raó, sempre m'ha agradat la gent amb iniciativa. Vinga, ajudeu-me a apartar aquests sacs. Algú d'aquí, els seus camioners? Igual s'ha quedat algú tancat a la cabina, No, s'han salvat, però han sortit volant. I això? Perquè aquests sacs, en realitat, contenen farina, sucre i arròs. Però què vol dir, que són robats? I tant, han fet com les dones del supermercat d'aquest matí. En aquesta ciutat no queda ningú honrat, tu. On va aquest? S'endú els sacs! Ei! Escolta, Joan, jo seria partidari d'endur-me un parell de sacs d'aquests a casa nostra. Què et sembla? Però això seria... Què dius ara? El noi té raó. Els sacs tirats aquí a terra no s'aprofiten. Però si això seria robar. Que no ens roben a nosaltres, els patrons. Jo també ho penso, això, Però és que això no és pas nostre. El que passa és que no teniu el que s'ha de tenir. Banyeu-se, ara que han marxat, i agafeu sacs. Vinga. La Maria ha omplert el rebost de casa de tota la família. Però, escolta, Joan, afanya't, que no tenim tot el dia. Què fem? Que aquí no hi queda ningú. L'he despistat. Però què feu encara aquí? Pensava que havíeu fet desaparèixer tot això. Aquest, que no sap de quin cantó posar-se. Jo m'hi apunto. Home, que això no pot ser, que això és robar. Què passa aquí? Què fa? Ei, vosaltres, on aneu amb aquest sac? Alto, que disparo. El guàrdia urbano, tu. Escolta, que encara es clavarà un tret, Vosaltres, què us ha donat permís per a tocar tots? Un col·lega seu ens ha dit que el retiréssim d'aquí. Quin col·lega? Un mosso d'esquadra que ha sortit fugint, pitant, a perseguir dos lladregots. Això és un altre cos. Si ja és que són cossos separats. Vostè, deixis de fer el graciós, Pues si jo Queda advertit. Que jo només dic que els cossos són separats, que s'ha caigut. Todo se me cae al lado. Todo. Perquè estic farta de correr amb vosaltres. Vinga, fora d'aquí. Amb molt de gust. Escolta, i ara què fem? Sembla una mica bèstia, però no, en el fons és bona persona, perquè és ell, que va ajudar la teva doneta i el teu fill, i ell va cridar a l'ambulància. Lluís, i ara què et passa? Que tranquil, que la mare segur que està bé, tranquil. És que, Joan, no, és que no és això. No és això. És que no t'ho volia dir, però... És que demà ens fan fora de la feina a tots. Però què dius, home? Què dius ara? Que si la fàbrica va com una seda, noi? Sí, bueno, no. Bueno, sí, però s'ha d'endur al Brasil, perquè allà la mà d'obra és més barata. Mira, saps què? Saps tot. Agafa aquest sac, vinga. Però no deies que no volies... Agafa aquest sac, que ens n'anem amb el sac. Home, s'ha acabat. Escolta, arriba un moment que fins i tot els imbècils han de recapacitar. No, això s'ha acabat. Vinga, anem, carrega això i anem cap a... Ei, vosaltres! On aneu? Alto, que disparo. Cabrons, desvergonyits, poca solta. Pues que no dèieu que ajudàveu? Pica. Va, Lluís, que ja arribem. Ja arribem a casa. Pica. Anem. La furgoneta de la policia davant de casa, tu. Escolta, i aquelles dones que creuen al carrer no són les nostres? No, això és impossible. Però mira. Una d'elles ara entra dintre del portal i està prenyada. No. Fixa't-hi bé. Són les dues que estan prenyades. És veritat. No poden ser les nostres, no. No. El guàrdia, tu. Serà cabró. Ens ha seguit a nosaltres
amb la quantitat de gent que estava robant-se i ens ha de seguir a nosaltres. Clar, com que hem robat massa poc... És que saps què passa? Que sap on vius. Segur que va a casa teva. Doncs ara ens n'anem a la teva. Vinga, anem. Sí. Anem per aquí, que així el despistarem. Anem. Va, passa. Ai, estic cansada de treballar i descarregar. Ai, filla dona, és que tu sempre queixant-te, Mira, ets una de les dones més ploraneres que conec. I aquí hi ha verdures per tot un batalló? Sí, potser ens hem passat una miqueta. Però mira, no hi havia més remei. Ui, la sopa que se'ns deu ben plastat tota. Ui, però què passa? No ho sé. Si ni tan sols ha bullit. Ai, què passa, Helena? Ui, que se'ns ha apagat el foc i s'està escapant tot el gas i potser volarem. Vinga, obre tot això, que es ventili. Va, obre-ho. Oh, si encara explotarem. Tu? Encara explotarem. Tu sents pudor de gas? No, gens. Jo tampoc. Mira, què ha passat? Ah, ja ho sé. M'han tallat el gas. I aviat em tallaran la llum. Qui deu haver-hi? No ho sé. Ai, qui és? Un vell amic. Un vell amic d'aquí? Sóc un company del seu marit. Ai, que li ha passat alguna cosa al meu Joan. Ai, per favor. Ai, per favor. Esperi un moment, que no estem vestides. Vostè, Ho sabia ja. Totes dues quietes, que se van pillar. Així que ara esteu les dues prenyades. Últimament no faig més que veure dones embarassades. però escolti, què diu vostè? Què t'he dit? Sí. Que aquesta senyora ve que no ha perdut el fill. I vostè, enhorabona, en 5 hores ha fet l'amor. S'ha quedat embarassada i està a punt de parir. Quina velocitat! Però vostè està boig? De què parla? Vostè no es faci la llesta, que ja intenta prou prendre'm el pèl. Ara resulta que els homes roben saques del menjar i les dones es fabriquen panxes amb el material robat. Fins i tot he vist una velleta amb els meus propis ulls que està embarassada, com si en tingués 20. Però això és per la santa patrona. Quina santa patrona? Ah, no ho sap? Santa Eulàlia. Era una santa que no podia tenir criatures. I Déu li va concedir quedar-se embarassada quan tenia 60 anys. Un miracle. Amb 60 anys? Sí, i el seu home en tenia 80. I pobret es va morir de seguida. I des de llavors, totes les dones del barri es passegen durant 3 dies amb panxes postisses. I quina tradició més preciosa! Justament coincidint amb l'assalt del supermercat. Per a veure, què creieu que sóc imbècil? Va, ensenyeu-me tot el que haveu robat. I què farà? Arrencar-nos la roba? I adverteixo que si ens posa la mà a sobre, serà víctima de la maledicció. Ara sí que em fa riure. Quina maledició! Pues la que li va caure a l'home de la santa, que no s'ho creia, i Santa Eulàlia li va dir: escolta, que no t'ho creus? I llavors, segon miracle, quan la dona es va obrir el vestit, va aparèixer tota una quantitat de roses, una cascada de roses. Que bonic aquest miracle. I això no és tot, perquè l'home, de cop, es va quedar sec. I deia: ai, no m'hi veig, m'he quedat sec. I Santa Eulàlia li va dir: què, així ja t'ho creus ara? I quan l'home va dir que sí, tercer miracle. Del mig de les roses va aparèixer un nadó de 10 mesos que ja parlava. I movent la maneta li va dir:
Papa, Déu ja t'ha perdonat. Ja et pots morir tranquil. I es va morir. Apa, senyora, ja han acabat? Doncs ensenya'm les roses. Així que vostè també és un descregut. Sí, molt. I no li fa por la maledicció. Gens ni mica. Bueno, vostè mateix, Jo ja l'he avisat. Vine, Marga, que ens obrirem juntes, va, vine. Ah, què vols? Santa Eulàlia del Bon Tracte. Que? Qui no cregui en el miracle, que caigui en la maledicció. Jo? I qui faci la mala acció Jo? de voler tocar la panxa, s'atengui a les conseqüències. I fes, o santa honrada, que tingui nit i boira en la mirada. Però què és això? Pues jo diria que la verdura. Mira, Verdura? un aubergini, una calflori, una lletuga i un bollinavo. Una calflori, una lletuga, i pastanagues i un enciam. Però a veure, es pot saber per què amagàveu tot això a les panxes? Però nosaltres no hem amagat res. És per la santa. Clar. I qui no s'ho cregui, tard o d'hora caurà amb la maledicció. I ara què ha passat? Se n'anà el llum? Quin llum? Home, la llum, que no veu que tot està a foc. Miri, nosaltres ens hi veiem perfectament. Oi, Marga? Home, jo que vol que... Ai, que sí, vine que sí. Hombre, sí, i tant. A veure, escolti, vostè no faci tontades ni bromes, A veure, on és l'interruptor, sisplau? Aquí, vinga. Em té aquí al costat. Veu? Ara està encès, ara està apagant. Ho veu? No, com he de veure si no veig res? Ai, Santa Eulàlia, que s'ha quedat sec. Tenim s'ha quedat sec, ara. Ai, pobre. Prou bromes, sisplau, obrin la finestra. Però que si està oberta. Vingui, cap aquí. Cap aquí. Vigili, home, que no s'hi veu. Que no veu per on va. Però escolti, com he de vigilar si no em veig? És que s'ha tornat sec. Ai, pobrissó, quina desgràcia, no hi veu. Vingui. Aquí està la finestra. Vingui. Veu? Miri, recolzis aquí. Veu? Veu o no? Perquè miri, aquesta finestra, m'encanta a mi la vista que té aquesta finestra. Ai, mira, si han encès senyoretes i tot. I és per la santa, senyor Guàrdia, que no ho vol. Ojo con tocar a una gente. Queda vertigo. A veure, jo me vull marxar. On és la porta? Vingui per aquí, que l'acompanyo. Vingui. No vagi de pressa, sisplau, senyora. Ai, perdoni, pobra, és que s'ha... Vostè coneix la casa, S'ha quedat sec, no? s'ha quedat sec. A veure. Endavant, Hòstia, que s'ha pegat, s'ha fet un sagrisme. Hòstia. Què ha passat? Oi, que s'ha desmaiat. Vols dir que no és mort? No ho sé. I ara què fem? No ho sé, jo no sé el que tu faràs, però mira, veurem de donar fer qualque cosa, perquè això no som que hem de fer. No. Escolta, ja el besaràs tu, i ara aquí què farem? Escolta, no, Pere, no que se'n mor, No respira. I hem de fer la respiració artificial. Que te posaràs a besar-lo? Ah, no, això ja ho faràs tu, que has vist més pel·lícules que jo. Ai, fill meu, és que tens unes idees de Farem els bomber. peus, a veure si es revifa. Tens unes idees de bomber, A veure si es revifa. Ah, Jo li faig uns massatges als peus, per si, A veure. fer massatges. Sí. Ai, jo perquè està ben morta. Tu hi esteu tots miracles. Sí, escolta. Nen, mira almenys si tinc qualque rampoina per allà de dins per donar-li oxigen. Què vols que tingui? No ho sé, cerca qualque cosa. Jo no ho Mira, besaré. encara arreglarem un... I de fer via. Espera, que encara ja veuràs. Espera. Això, és d'allò de si... Vinga. Ai. Mira, jo li entaforo.
La bomba de... On puta vas amb això? Que vol que ja forem a la boca, el matalàs de... i són inflar el matalàs de la platja. Aviam, ajuda'm a inflar. Això. Jo m'apareix que no respira. No, sí que respira, sí. No, que això és la planxa que s'infla. És la panxa. Ai, mora. No inflis tant. No inflis tant, no, perquè li explotaran. No inflis. Escolta, Dona. però quina panxa que li ha quedat, quina panxa. Mentre-li això de sa boca. No, és que no es pot, no es pot. Això és el rigor mortis. Vinga, totes dues. Ja està. Oh, ai, Verge Santíssima, quina panxa que li ha quedat. Mira, saps què? Aprofitarem per recollir tot això. home, tens una mora que el t'atrepitges, tens un mort dins que teva i ara vols amagar d'això. Home, si és mort, i nosaltres hem de recollir tot això. El que em fa gràcia és que també estigui embarassat. Però és que m'ha cagat un urbano. Mira que vaig a buscar una bossa per recollir-ho. Què? No, recollirem tot això, perquè a veure, no podem pas tenir tot tirat per aquí. No, no ho he sentit jo. Recollem-ho, va. Un urbano mort dins que teva i tu recollint les verdures. I no em deixaràs pas aquí sola, No, home, veia quina mala amiga. Sí, mira, jo me'n vaig. No podràs pas marxar ara. On són? Ai, mira, aquí Mira, hi ha les deixar-me claus. Són aquí, però aquestes són les del meu amo. I ja me diràs tu, vendràs a cercar-les i Clar, no... si no les troba, les vindrà a buscar. Sí, Clar. i el teu home m'haurà contat que estic embarassada i ja me diràs tu que li explico jo. Tu que tens tanta Si imaginació. no voldràs que l'expliqui jo, perquè tot ho haig de fer jo en aquesta casa, Mira, escolta, Què? està molt de veritat, Ajuda'm a amagar-lo, va, vinga. I ara no el vols Aixequem-lo. Posa't allà, l'altre costat. No, aquí a Gallera, agafa per aquí. Però el llarg de borrasses, perquè ja ho he vist així, dels hospitals ho he vist així. No. I saps on el posarem? No. A l'armari, que jo ho he sentit, ho he vist a les pel·lícules policíaques. Els morts van a l'armari. Si tu ho vius, vinga. Que pesa molt, Hòstia, pesa com un mort, això. Pesa molt. No m'apretis tant, que Mare meva, com pesa. Vinga, Ai, amb aquesta panxa no podrem tancar la porta. Espera, apretem. Ja està. Que estic cansada, ens hem deixat tots els d'anciana. Ai, mira, s'està fent de dia i plou. A veure, sí, plou. Posa't les catiusques. Sí, ara aniré a posar-me I va les bé, botes i agafo paraigües. Sí, no importa, és per aigua, no m'ho inventat. No hi ha ningú. Ja, tu què fes? Perquè s'ha restat en flaix, tu. Marga! Sí. Amor meu! Passa. Ai, i la panxa, i el bebè, que l'has perdut? Salta pregunta, no me t'avalis. No estàs bé? Jo beníssim. Explica-m'ho tot. Tot. Sí, tot. Mira, millor que te'l expliquis a Nina, perquè jo no me'n recordo res. Lluís, ai, Joan, entra, que ve a perill. Antònia! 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 Antònia, vine, filla! Filla! Joan, entra, que no passa res. No. Ja va. Filla, que tenim problemes. Doncs ja t'espera dins aquí de dins. Mira. Hola, què tal? Què tal, va bé, i Tot bé, Lluís, ja m'ho ha dit, que tot havia anat beníssim, molt bé. Sí, tot Antònia, mira que hi ha problemes de dins. Criatura, tot bé? Sí, molt bé, tot bé. Què són tantes presses? Antònia! Que ja heu tornat? Sí, clar, quina panxa! Que t'has fet el trasplantament? Sí, una miqueta. Com una miqueta? I
per què t'has tornat a fer la panxa, tu? No ho sé. Però, Què t'han fet la cesària? A tu també te l'han feta? no, ara les fan molt ràpides. No ho sé, Antoni, el meu m'han fet també. Però per què li preguntes a ella, que no ho saps tu? Perquè, doncs clar, que no ho sap perquè l'han adormida. Però què te l'han fet a desperto? Mira, prou, prou, que és tot aquest interrogatori. Nosaltres estàvem allà dintre de l'hospital i ens hem aixecat convalescents perquè vosaltres no us preocupéssiu. I no pareu de fer preguntes desconfiades. Sí, carinyo, que sí, que tens raó. Sí, Antònia, jo només puc agrair-te tot això que has fet pel meu fillet i per la meva mare. És que, Gràcies. carinyo, ets un exemple de solidaritat. Marga, dóna-li les gràcies a l'Antònia. Antònia, moltes gràcies. Ets única. Ai, que encara em fareu plorar, No, seu aquí, no t'estiguis dreta. Ara sí, No t'estiguis dreta. Antònia, fes-me cas, Fes-me cas. Que tu has de descansar, que això de les cesàries ja se sap. No, però si m'ho han fet molt bé, si no m'ho han fet patir gens. Sí, és veritat. És veritat, que fas bona cara. Però, redeu. I quina panxa que t'han deixat, Si sembla que es mou i tot, tu. Ai, es mou, jo Tu, puc tocar. no tens res. Escolta, que també és fill meu, Sí, ara som tots parents prematurs. Sí, ara, totes les flors ideals són per ell i jo, que me parta un rayo. Que ella té raó, ella també s'ho mereix, Sí, clar que sí. A veure, espera't un moment, és que un moment que haig d'anar al lavabo. Que tu et quedes aquí, a dintre del llitet, tapadeta i descansant. Home, dintre no, això que fa de molta calor. les cesàries, que això sense no es pot evitar. Molesto. Home, pare, què tal? Quina sorpresa! Hola, pare. Com està, pare? Vine, pare, vine. Estem aquí amb la Marga i el seu home, en Lluís. Ah, sí. Són amics meus. Sí, molt de gust, Com estàs, Antònia Maca? No, Et trobo molt més jove, Para, que no, que aquesta és la Marga, que l'Antoni és allà, al llit, pare. I què hi fas al llit? Està malalta, fill? No, pare, no, és que espera un fill. I on ha anat? No et preocupis, Antònia, perquè segur que tornarà aviat, Guaita, ja és aquí. Noi, no està bé això de fer esperar una mare? Escolta, pare, que aquest és en Lluís, el meu amic, que no te'n recordes? Està molt bé, això de que els pares siguin amics dels seus fills, Però jo venia a dir-vos que estan a punt de fer-vos fora de casa. Qui? Qui ha de ser? El propietari. S'han equivocat i m'han deixat la notificació a casa meva. Aquí la teniu. Diu que no pagueu el lloguer des de fa 4 mesos. Té, llegeix. Que no, home, no, que això no pot ser. Que l'Antònia ha pagat cada mes religiosament, home. Religiosament. És igual. Us faran fora a tots. Vull dir, a tots els veïns del barri. Perquè es veu que en aquest barri no paga ni Déu. I si algú ho fa, només paga la meitat del lloguer. Però tu com ho saps, això? El comissari que s'encarrega de la investigació diu que aniran casa per casa i us faran fora a tots. I no trigaran gaire arribant aquí, Però és veritat, ho diu aquí? Però és veritat, Antoni? Però em pots explicar per què no has pagat? Mira, no cridis, que espantes la criatura, Tens raó, carinyo, tens raó, però m'ho pots explicar, això? Sí, doncs té. Mira, no he pagat ni la llum, ni el gas, ni el lloguer. I ens han deixat sense subministrament. Que ens han deixat sense subministrament i a sobre no has pagat? Però per què no has pagat? Perquè tu i jo, tots dos, no arribem enlloc. No arribem. Que no pot ser mai, això. I qui més està així? Escolta, tu també has robat? També. No, però jo no he tingut res que veure, només m'ajudava. Perquè som unes desgraciades. Però per què no ens ho havíeu dit, tot això? Per això, perquè som unes desgraciades. I què haguessis fet? Què robar? Bueno, doncs què hagués fet? Doncs no senyor, hauries d'haver pagat. Que tu has robat, no has pagat, que ets una desgraciada. Això, totes les culpes per mi, que sóc una qualsevol. Doncs mira, té, això de la criatura tampoc és veritat. Té macarrons i galets, que t'ho has robat. Que tu has robat tot això? Sí. Però jo
Jo et mato, és que et mato, jo et mato, Com és possible que tu, la meva dona, hagis fet això? Atura't. Joan, atura't. Mata'm, Noi, jo me'n vaig, Me'n vaig a casa. Adéu-siau. mata'm, perquè jo també estic farta de tot. Estic farta de tu, del teu socialisme, de la teva honradesa, perquè tu el que ets un covard. Covard, jo? Jo un covard? No, maca, no. Jo el que soc és un idealista. Un idealista soc. La mena de persona que no té lloc en una societat com aquesta. I a més, t'haig de dir que jo també n'estic fart de tot. Oh, ets tu el qui parla? T'has deixat convèncer per un extremista? No, de cap manera. Ja no puc més. Que no m'atrevia a dir en realitat el que pensava en el fons. Però ara ja ho he dit. I Antònia, a més, jo t'haig de confessar que jo també he robat. Impossible. Sí, quan jo li he dit que ens havien fet fora de la feina i hem amagat els sacs allà a sota I ara els posarem a dins de l'armari. Sí. A dins de l'armari. No toqueu el meu armari! No! Per què no? La policia! M'hi veig! Santa Eulàlia m'ha perdonat. M'ha tornat la vista. Oh, però què és això? Quina panxa! Estic embarassada? Oh, Santa Eulàlia, gràcies per tots els miracles. Soc mare! Soc mare! Però, Antònia, què és això? Un policia prenyat? Que m'ho pots explicar, això? Sí, mira que t'ho explicaré. Mira, quan he arribat al supermercat, l'he trobat ple de dones que protestaven per l'augment de preus. però com que fan el que volen... Escolteu, moltes gràcies per estar aquí, per compartir amb nosaltres aquesta estona. Veig que us heu rebut una mica, això ens fa feliços. I el que voldria és donar especials gràcies a unes poquetes de gent que sense ells no hauríem tirat això endavant. En primer lloc, a 3 dones que tenen més de 80 anys i que han debutat al teatre aquesta nit. Les senyores del taller de memòries. La Carme, la Roser, que ve de marxar perquè fa la llalla.
també al Toni, gràcies a l'Amparo, gran amiga meva que m'ha ajudat amb tot això, gràcies al Miquel, que ho ha muntat, i gràcies a tothom. I sobretot, i li vull donar el ram de flors, a la nostra guàrdia urbana, la Marissa, que avui s'ha caigut venint i s'ha fet una hòstia de boc,